Les obres de la pista de gel a Plaça Catalunya van començar el 27 de novembre acompanyades de queixes al voltant d'aquesta. Són 700.000 euros en despeses i 1.200 metres quadrats que converteixen un espai públic en una privatització amagada sota el patrocini de comerç nadalenc. La construcció de la pista de gel a Plaça Catalunya ja s'ha dut a terme. La pista pretén ser una atracció nadalenca per a tots els barcelonins, però principalment s'ha construït per evitar una altra onada de reivindicacions i acampades a la plaça per part dels indignats. Amb motiu de la celebració dels 6 mesos d'atac dels Mossos d'Esquadra a l'acampada de Barcelona, quan el 27 de maig van voler desallotjar-la, hi va haver una concentració després de 6 mesos per recordar els fets i projectar un vídeo. Però, finalment, un sector va protestar contra el muntatge de la pista de gel, un clar símbol del consumisme més ferotge i de la inversió en capital privat per part de l'Ajuntament de Barcelona. La construcció de les instal·lacions xoca amb el pla de retallades en serveis socials previst per l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya. Aquest Nadal, centenars de persones dormiran al carrer sota temperatures mínimes, mentre d'altres s'esforçaran per mantenir la refrigeració de la pista. Divendres 2 de desembre, la pista de gel de Barcelona s'inaugurava a les 12 del migdia pel mateix alcalde de la ciutat, Xavier Trias. Finalment, gràcies a les diverses protestes que es van fer a la mateixa plaça, l'obertura es va posposar pel dissabte a les 5 de la tarda. Amb cues de fins a 2 hores, la tarda a Plaça Catalunya va passar amb gent envoltant la plaça i gent patinant en el seu interior. Gent que per entrar havia de passar un cordó policial, mostrar el seu DNI i ensenyar, si se li demanava, bosses i motxilles per demostrar que no portava anticongelants a sobre. Per tant, aquesta pista també el que farà és això, aconseguir que la ciutat de Barcelona esdevingui doncs, aquest escenari internacional de ciutat de shopping, de ciutat de compres. Y ellos se hacen fashion para pasarlos por el culo a todos. Això és una cosa privada. Ja ho sé, que no ens ho faci, això. No ens ho faci. Ens estan forçant. La notícia no és això, senyor. No privatitza Plaça Catalunya. No privatitza. La plaça és pública. No per fer negoci. Ja no entenem res, vull dir que no ens vulguin enganyar perquè està claríssim que això és una iniciativa privada amb un espai públic.